Moià té una de les biblioteques privades més importants de llibres i revistes d'esperanto de tot el món. Des de fa més de 75 anys, els propietaris han treballat per difondre aquesta llengua i donar resposta a cadascuna de les peticions de consulta que els arribaven de tots els països. Ara les noves tecnologies han permès obrir el fons bibliogràfic a tothom. És una de les biblioteques privades d'esperanto més grans a nivell mundial. Aquí podem trobar més de 4.000 llibres i 2.000 títols de revistes en gran valor històric com aquesta. La primera revista editada en esperanto l'any 1889 a Nuremberg. L'Anna Maria ha recollit i continuat la voluntat del seu pare de difondre l'idioma. Ara tot el fons és consultable en línia des de qualsevol racó del món. Encara que sigui particular, vull que tothom ho sàpiga, que tothom pugui consultar. Vull dir, precisament ara, gràcies a internet, rebem consultes poden ser tant del Vietnam com poden ser de l'últim racó de Xina, com pot ser de tot el món. Donar valor a aquest tresor ha estat una feina de molts anys, moltes hores de catalogació i dedicació. Les noves tecnologies ho han fet més fàcil. Està fet amb un codi, un estàndard que és compatible amb totes les biblioteques del món i permetrà que qualsevol persona que busqui informació sobre l'esperanto pugui trobar més informació que en una biblioteca comuna. Aquí també es podrà consultar la primera bibliografia de revistes d'esperanto d'arreu que s'acaba de publicar i que una part s'ha confeccionat en aquesta biblioteca. Se infano iestus ni farus esit ludadon, mi lareggio dieci, vi regin ce via flanco. Canton galanta mi cantos, audubrici a fe, temas priu navino, dermo elist fili, adia umilde. Gravats